Dilluns 29 d'agost. Completes. Sigueu amb nosaltres, el nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Gloria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Virge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu, nostre Senyor. Himne. O Crist, el dia i l'esplendor que desfeu l'ombra de la nit, i llum de llum sou proclamat, llum que és palesa als benaurats. Us demanem, o Sant Senyor, que ens guardeu bé en aquesta nit, en vos tinguem un bon descans d'hores tranquil·les, feu-nos do, que si a dormir es posen els ulls, el cor tothora velli amb vos, i amb vostra dreta protegiu els fidels vostres amadors. Defensors nostres, vigileu els adversaris, reprimiu, i conduïu vostres servents que amb vostra sang haveu comprat. Donem al Crist Rei piadós i al Pare glòria i honor, amb l'Esperit Sant Defensor, ara i per segles sense fi. Amén. Salmòdia, antífona. Vos, Senyor, sou compassiu i benigne. Salm 85. Escolteu, Senyor, escolteu, i responeu-me, que sóc un pobre desvalgut. Guardeu la meva vida, que sóc un fidel vostre. Salveu el vostre servent, que en vos confia. Sou el meu Déu, compadiu-me, Senyor, que tot el dia clamo a vos. Doneu aquest goig al vostre servent. A vos elevo la meva ànima. Vos, Senyor, sou indulgent i bo, ric en l'amor per a tothom qui us invoca. Senyor, escolteu la meva pregària, escolteu la meva súplica. Us invoco en hores de perill i sé que m'escolteu. Entre els déus no hi ha ningú com vos, no hi ha gestes comparables a les vostres. Tots els pobles que heu creat vindran a fer-vos homenatge i glorificaran el vostre nom. Diran, sou gran, Senyor, són prodigioses les vostres obres, vos sou l'únic Déu. Ensenyeu-me la vostra ruta, Senyor, que m'encamini amb la vostra veritat, que el meu cor tot sencer veneri el vostre nom. Us jugaré amb tota l'ànima, Déu meu, glorificaré per sempre el vostre nom. Quin amor tan gran em teniu, m'heu salvat de la terra dels morts. Déu meu, s'han alçat contra mi uns arrogants, uns insolents que no fan cas de vos, volen la meva mort. Vos, Senyor, Déu compassiu i benigne, lent per al càstig, fidel en l'amor, mireu-me, apiadeu-vos de mi. Doneu el triomf al vostre servent, la victòria al vostre fill d'esclava. Feu-me aquest gest, penyora de favor, i els qui m'odien veuran avergonyits que tinc en vos, Senyor, consol i ajuda. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona. Vos, Senyor, sou compassiu i benigne. Lectura breu. Déu no ens ha destinat al càstig, sinó a salvar-nos i a fer-nos seus, per Jesucrist, el nostre Senyor, que morí per nosaltres, perquè visquem eternament amb ell, tant si l'hora de la seva vinguda ens troba entre els vius, com si es troba entre els difunts. Responsori breu. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Vos, Déu fidel, ens heu redimit, encomano el meu esperit. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Càntic de Simeo, antífona. Salveu-nos, Senyor, durant el dia, guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la nostra vella i amb Crist el nostre descans. Càntic. Ara, Senyor, deixeu que el vostre servent se'n vagi en pau, com l'havíeu promès. Els meus ulls han vist el Salvador,
que preparàveu per presentar-lo a tots els pobles, llum que es resveli a les nacions, glòria d'Israel al vostre poble. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona. Salveu-nos, Senyor, durant el dia, guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la vostra vella i amb Crist el vostre descans. Preguem. Concediu, Senyor, als nostres cossos un descans tranquil i feu que la llavor que avui hem sembrat amb el treball quotidià germini en fruits de vida eterna. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Que el Senyor Totpoderós ens concedeixi una nit tranquil·la i una fi benaurada. Amén. Antífona final de la Mare de Déu. Salve Reina del cel, salve Senyora dels àngels, salve arrel sagrada, salve porta santa, d'on va sortir la llum del món, gaudiu, Verge Maria, la més bella de totes, i prengueu el Crist per nosaltres. Et desitjo una bona nit.